Bueno, els eixos del projecte és, hem fet un projecte nou, perquè jo al capdavant, personalment, és fa un any que estic al capdavant, hem fet un projecte de club perquè, bueno, el club tingui una continuïtat i pugui ampliar-se. Bueno, nosaltres tenim, com et deia, vam elaborar un projecte de club que hem anat aquesta temporada assolint, però bueno, pel tema aquest també que ha passat, que portem des del març sense estar jugant i sense fer entrenaments ni res, que estem amb moltes ganes al setembre de continuar, però bueno, la base és que es treballi amb continuïtat i que els entrenadors, bueno, segueixin unes directrius de la Junta perquè hi hagin uns bons objectius, perquè els nens, a part de la diversió, aprenguin i sàpiguen el que és un esport amb equip. Bueno, les facilitats, és el tema que et deia dels entrenadors, per exemple, a nosaltres ens ha estat una facilitat. Hem trobat entrenadors qualificats que tenen moltes ganes també de treballar i fer i complir els objectius del club. I bueno, dificultats, que estem en un punt una mica difícil, no? A l'estar aquí a Piera costa molt de captar gent de fora i portar gent amb qualitats. Bueno, sí, clar, és superimportant. Jo crec que aquí s'ha de remarcar molt, perquè jo crec que qualsevol ajuda de federació o d'on vingui és superimportant, perquè potser un club gran no li dona a lo millor el mateix valor que li podem donar nosaltres, perquè nosaltres, o sigui, gràcies a això és tant que el club pugui créixer com que puguem contractar entrenadors de més nivell i com que els equips ens puguin anar pujant de categoria i puguem mantenir, perquè si no és insostenible. Bueno, veure la felicitat dels nens, sobretot, veure les ganes que porten els nens per vindre, que els nens estan contents, se senten a gust, que els entrenadors tenen feeling amb els nens, això realment és el que et fa temporada rere temporada tindre la força per tirar-ho endavant. Bueno, realment nosaltres no tenim queixa, perquè sempre ha sigut molt bona, tant a nivell de Vilanova del Camí, que és la nostra sede, com a nivell de federació, sempre que hem tingut algun problema o alguna cosa, ens l'han intentat solucionar, tant a tema de fitxes, d'àrbits, de qualsevol cosa, sempre han estat allà. Bueno, considero que és una decisió molt difícil, o sigui, ningú pot estar ni d'acord ni en desacord, perquè ha sigut una decisió que ningú s'esperava, mai en tota la història no havia passat la situació que ens hem trobat ara. Per tant, el que ells decideixen jo crec que ha sigut bé, o sigui, tant per la federació com per als clubs, com per tot. O sigui, és una situació inexplicable. Bueno, a nivell personal és un objectiu i és un, bueno, és una força per bueno, fins on som capaços, no, d'arribar. I bueno, jo estic molt orgullosa perquè bueno, a poc pues, anem creixent com a equips, com a club, i això és el nostre objectiu. Pues mira, a curt plaç et puc dir que vull que comenci setembre per portar bé el projecte que tenim amb el coordinador esportiu i que veure que les coses funcionen. Això ara mateix per nosaltres com a junta, com a persones, és el més important que tenim. O sigui, no hi ha res que pensem diferent. A mig termini, que, bueno, que els equips ens pugin de categories i que creixem com a club, i a llarg termini que tinguem un club, vamos, genial.